Començaré la meva intervenció adreçada a posar en valor el mandat democràtic majoritari de les passades eleccions al Parlament de Catalunya, repassant, evidentment, algunes obvietats, però que crec que són necessàries avui. Perquè quedi clar, però molt clar, que abans que independentistes som demòcrates. El passat 27 de setembre, Catalunya va celebrar unes eleccions democràtiques i legals i ningú ha posat en dubte el resultat d'aquestes eleccions. De fet, la Constitució d'aquest Parlament és la seva principal validació i acceptació dels resultats. D'unes eleccions celebrades d'acord amb la llei i legítimes des d'un punt de vista democràtic, en poden sorgir diferents mandats democràtics, diferents, en funció de les sumes, les majories i l'aritmètica parlamentària, la suma d'escons, evidentment. El 9 de novembre passat, fa res, aquest dilluns, el Parlament va aprovar una resolució que constatava una d'aquestes sumes aritmètiques, el mandat democràtic majoritari a favor de la independència. Una majoria absoluta d'escons, mai abans havia passat. Una altra obvietat, el mandat democràtic neix de les urnes, del suport de la majoria de ciutadans a favor d'un programa electoral, d'uns objectius polítics. Això se'n diu el contracte democràtic. Ningú, mai, ningú, va impugnar el programa electoral amb què ens van presentar Junts pel Sí o la CUP. Un programa electoral clarament independentista. Ningú mai el va impugnar. El 27 de setembre, aquest programa electoral deia clarament que volia obtenir el suport en escons en aquest Parlament i si això passava, iniciaríem un camí cap a un estat independent, cap a una república. Una altra obvietat, el programa vàlid, les eleccions legals i legítimes, una majoria parlamentària d'escons, un contracte democràtic, d'això se'n diu sobirania popular. Acceptin les regles del joc democràtic, acceptin-les, acceptin les sumes parlamentàries que es deriven d'aquestes regles del joc democràtic. Nosaltres hem assumit aquest contracte legal i legítim, és el nostre deure, ens hi devem. I per això els diputats i diputades de Junts pel Sí i la CUP, entre aquest contracte democràtic que hem contret els diputats i diputades de Junts pel Sí i la CUP, no s'hi pot interposar cap tribunal, ni un. Si un tribunal s'atrevís a fer un judici sobre el contingut polític d'una resolució d'aquest Parlament per la qual tenim un mandat legal i legítim, un judici que seria extemporani perquè en cap cas es va posar en dubte el programa electoral, estaria fent un judici indegut del principi democràtic. Amb la suspensió d'una resolució que constata un mandat democràtic, nosaltres entenem que el que aquí s'està suspenent és en democràcia, un suspens en democràcia. Si vostès apel·len l'article 1,2 de la Constitució espanyola, com s'ha sentit en aquest debat, a l'anterior sessió, per dir que la sobirania resideix en el poble espanyol, nosaltres apel·larem a l'article 1,2 de la Carta de Nacions Unides, que proclama de forma universal el dret de l'autodeterminació de tots els pobles en termes d'igualtat. Vostès l'article 1,2 de la Constitució espanyola, nosaltres l'article 1,2 de la Carta de Nacions Unides. Tot poble té dret a decidir el marc polític que li correspon. Tots els pobles tenen dret a establir lliurement la seva condició política i el seu desenvolupament econòmic, social i cultural. La Constitució espanyola no ho prohibeix ni ho pot prohibir el dret a l'autodeterminació dels pobles, ni el pot prohibir un govern, ni vostès amb una interpretació interessada de la Constitució. El principi democràtic no té patent espanyola, té patent universal. En nom de la llibertat no podem sentir... En nom de la llibertat, no podem sentir que el principi democràtic és contrari al marc constitucional. No ho podem sentir. Això forma part d'un passatge. Els estats occidentals han evolucionat i solucionen els seus conflictes, tots com hem obtingut el mandat democràtic amb el que estem compromesos els diputats i diputades de Junts pel Sí, a través d'unes eleccions democràtiques, legals i legítimes. I crec que puc dir que, sumant amb altres diputats i diputades d'aquesta cambra, el mandat és clarament majoritari. No fem res d'extraordinari que abans no hagin fet altres estats. És cert, tot i que cada procés d'independència és un món. Cadascun neix condicionat per un marc institucional i polític previ de l'estat matriu, de la capacitat de negociació i la voluntat política de les altres parts. Però tots ells es fonamenten en el que el Tribunal Internacional de Justícia ha definit recentment de la següent manera, i llegeixo literal.
durant la segona meitat del segle XX, s'han donat casos de nous estats que han exercit el dret a l'autodeterminació sense que l'exercici del dret vingués motivat per la descolonització o la fi de l'imperialisme. I llegeixo, literal, el dictamen continua dient que el dret a l'autodeterminació dels pobles ha evolucionat i que en contra d'aquesta evolució no ha sorgit cap norma ni cap costum en ordre internacional que hagi prohibit aquestes noves pràctiques. Per tant, l'ordre internacional es postula a favor d'una voluntat majoritària d'un poble qui decideix superar un marc legal i polític a través d'un procés radicalment democràtic. I a nosaltres que no ens vingui ningú amb lliçons de legalitats, quan aquí tenim un estat que l'incompleix reiteradament amb sentències i lleis a la mà. Sentències sobre beques universitàries, sobre el traspàs, que permetrien poder estar en millor situació. Sentències de traspàs del 07 de l'IRPF, la llei de la independència, incompliment de tots i cadascun dels pactes de finançament, tots, de la disposició addicional tercera de l'Estatut, incompliment flagrant d'aquella llei que ens encaixa amb l'Estat, l'Estatut d'Autonomia. Qui ens pot donar lliçons de democràcia i de legalitat? Una vegada aclarits els fonaments del mandat al qual ens devem alguns, no vull desaprofitar l'oportunitat d'explicar per què alguns considerem que la independència és l'única opció viable. L'Estat espanyol, de fet, no ens n'ofereix cap més. Hi ha molts ciutadans al nostre país que han esdevingut independentistes després de fer-se una pregunta i constatar-ne la resposta. I la pregunta és, quin és el projecte que ofereix l'Estat espanyol als ciutadans de Catalunya? Quin és? Quin és? La resposta és llarga, i sí, està plena de perjudicis, de denúncies, de dèficits i de desigualtats. I s'ha de ser crític i valent per explicar-ho. Una actitud ben diferent de la del victimisme que de vegades alguns ens imputen. Denunciar un estat i defensar la independència no és la via fàcil, és la via difícil. Ben diferent dels partits unionistes d'aquesta cambra que aquests dies en aquests debats d'investidura han preferit criticar i oposar-se a la independència camí fàcil, amb molts disbarats, que no pas explicar-nos quin és l'objectiu, quin és el projecte que ofereixen per Catalunya dins l'Estat. No ens l'han explicat, no ens han explicat. Quin és? Quin és? Alguns han arribat a dir que ja estem bé políticament, fins i tot a nivell de recursos econòmics, però que estem patint socialment, sense fer cap tipus de relació d'aquest patiment social amb el patiment i l'escanyament institucional, polític, econòmic o financer provocat pel dèficit fiscal, el frau fiscal o les desigualtats creixents. Quin projecte polític ofereixen des de l'Estat per Catalunya? Ja els hi dic jo, vivim en un estat que cada cop que hi ha un debat polític que afecta els interessos de les grans empreses oligopòliques, tant el PP com el PSOE com Ciutadans giren la vista a un altre costat. Un estat que signa un contracte menyspreable que cobreix el risc d'inversió a una empresa de Florentino Pérez i acaba pagant 1.350 milions d'euros pel tancament de Castor, mentrestant el PP, el PSOE i els Ciutadans mirant cap a un altre costat. Un govern espanyol que tira endavant una legislació que grava els productors d'energia solar quan la resta d'Europa el que fa és obligar les elèctriques a pagar els productors particulars, perquè el PSOE o el PP o Ciutadans defensen sistemàticament Endesa. Per què el govern espanyol, amb els seus tribunals polititzats, s'obsessiona a prohibir que el Parlament de Catalunya prengui mesures per posar fi a la pobresa energètica? Per què? Qui pot entendre que un tribunal suspengui instruments democràtics per ajudar aquells que més pateixen al nostre país? I podríem parlar del dèficit tarifari, del dèficit de la xarxa de trens d'alta velocitat, i aquí han acabat beneficiant del rescat de Bankia, o dels ministeris espanyols en educació i salut, que no tenen competència, però una carretada de pressupost, vés a saber per què. I el PSOE i el PP i Ciutadans afirmen pràcticament cada dia que la independència és una cortina de fum. És fàcil aquest discurs, i ocupa pàgines i portades de paper. I jo penso que el PSOE i el PP i Ciutadans parlen contínuament de nacionalisme precisament per no haver de parlar del Castor, per no haver de parlar de l'autoconsum energètic, per no haver de parlar d'Endesa, per no haver de parlar del decret de pobresa energètica. De debò, que algú pot arribar a la conclusió que l'Estat espanyol canviarà gràcies al PSOE, el PP o Ciutadans? De debò, però si el que són ells és el mateix Estat. Dit això, senyors diputats, que ningú dedueixi, respectin l'ordre de paraula. Dit això, que ningú dedueixi que els que defensem
que aquí es construeixi una república catalana entre tots i per a tots, eludim la nostra responsabilitat. No ho fem. Som molt conscients que posar les institucions al servei dels ciutadans no serà fàcil. I és ben cert que hi haurà també molts actors de Catalunya que faran el possible per dificultar-ho. Però estic convençuda que, malgrat totes les tensions que té el procés, farem prevaldre l'interès general. És per això pel que estem lluitant. O República Catalana, o un estat independent, o continuar dins d'un estat espanyol que ens sembla irreformable. Sense cap mena de dubte, lluitarem perquè aquí un estat independent, perquè aquest mandat que hem rebut a les urnes s'implementi en benefici de tothom i per a tothom. Avui hem assistit a la segona sessió del debat d'investidura. Una segona sessió en què el president Mas, el candidat de tots els diputats i diputades de Junts pel Sí, ens ha fet una proposta concreta. Una proposta concreta després d'escoltar, d'escoltar-nos a tots, de dialogar. Una proposta concreta que va més enllà només de posar en valor aquesta majoria parlamentària de 72 diputats. Està molt bé que aquí tinguem una majoria parlamentària. És un pas brutal, no l'havíem tingut mai abans. I l'hem de posar en valor, i l'hem d'exercir, i hem d'aprovar tantes resolucions com facin falta per defensar aquest mandat democràtic i legal que tenim sobre la taula. Però no fem prou amb això. No som aquí per fer declaracions. Som aquí per implementar aquest mandat democràtic. I per això ens fa falta també fer els propers passos. I per fer els propers passos necessitem un govern plural, fort, sòlid, que assumeixi un objectiu clar, que aquí estem per fer la transició democràtica més important de la història d'Europa aquests últims anys i que aquí estem per fer-la tenir en molt de compte en quines són les prioritats socials en primer terme al nostre país. No fem prou només amb una majoria parlamentària, tot i que també som molt conscients que ens necessitem tots, tots i totes, tots, tots. I per nosaltres és un privilegi que aquest tots inclogui, que un dia ens podem reunir al Majestic, al Palau de la Generalitat, a Can Vies, passant per seus de sindicats, passant per ateneus populars socials o ateneus republicans, o fins i tot alguna seu d'alguna organització que en aquest país ha liderat el moviment independentista. Per nosaltres això és una sort i és un privilegi. I sabem, senyor Rabell, que per vostè també, perquè venim del carrer, venim del mateix lloc, venim de les lluites, de la gent normal i tranquil·la d'aquest país. Sabem que per vostè la riquesa, la pluralitat, també és un valor. També és un valor. També. És per això que, independentistes o no, posem sempre en valor la diversitat, la pluralitat, com a principal eix de construcció de la cohesió social. I el senyor Rabell ho explicava molt bé a la primera sessió d'aquest debat parlamentari. La cohesió social volem que sigui la clau de construcció d'aquest procés constituent no subordinat que els nostres ciutadans ha decidit que comença ara, avui, aquí, pel qual tenim aquest mandat. És ara que el tenim, és avui que el tenim. I és per això que nosaltres avui valorem les paraules i les paraules que ha fet Antonio Baños en nom de la CUP. Les valorem. Valorem que vostès diguin que estan collats a la taula de negociació. Nosaltres també. Perquè això que tenim entre mans no ho havíem tingut mai abans, mai. I cal esforçar-nos i parlar i continuar parlant per trobar un bon acord. A nosaltres ens sembla que el que avui ha presentat el president Mas ho és un bon acord, que parteix ja d'haver-nos assegut, d'haver parlat i d'haver dialogat. És una proposta que recull algunes de les demandes ja posades sobre aquesta taula de negociació. És una proposta que apunta quin pot ser un futur govern, quin pot ser fins i tot un futur model de governança al nostre país. Un govern plural, un govern transversal, un govern ampli, amb un president que comparteix responsabilitat i que delega responsabilitat a 4 o 3 presidents més. Un president més de caràcter econòmic i social. Un president dedicat a l'estat del benestar. Un president dedicat a l'acció exterior, a nivell institucional, a la transparència. Un govern menys presidencialista, un govern amb una organització clarament matricial, més solidari. És una innovació i apunta un model de futur. Creiem que hem de continuar explorant en les nostres converses aquesta proposta que tenim sobre la taula. Entenem que la CUP, i celebrem que la CUP també ho vegi així,
I al mateix temps valorem molt positivament que se'ns digui que també es valora la possibilitat d'arribar a un acord sobre l'estabilitat parlamentària. Perquè si no fem prou amb una declaració, si no fem prou només una majoria al Parlament, si necessitem un govern fort, també és ben cert que aquest govern fort el necessitem perquè assumeixi els propers passos que es donaran en seu parlamentària, l'inici del procés constituent, el debat sobre les lleis més importants, la transitorietat jurídica, l'hisenda pública, la seguretat social. Les debatrem aquí tots, tots plegats, i s'hauran d'impulsar des del Parlament. Però també se n'haurà de corresponsabilitzar un govern dotant-les dels recursos i les estructures suficients perquè puguin entrar en vigor quan així ho decidim. El president Mas no devalua res amb aquesta proposta. S'ha sentit, no?, molts portaveus i molts presidents de grup dient que amb aquesta nova proposta que avui ens posa sobre la taula devalua la institució de la Generalitat, es devalua ell mateix, no devalua res. El president Mas el que avui ha fet aquí és exactament fer el que l'hem vist fer els últims 3 anys. Intentar facilitar amb propostes innovadores i alternatives, intentar facilitar que a nivell institucional puguem donar compliment a allò que tenim emanat de les urnes, aquells mandats democràtics. I és curiós sentir dir que el president Mas devalua la institució, devalua la Generalitat, per boca d'aquells que acaben el seu discurs dient que ens suspendran l'autonomia, com si ells haguessin de protegir encara més i de respectar encara més aquesta Generalitat o aquesta institució. Una contradicció en tots els termes. No es pot acusar el president Mas de dir que devalua la institució i al final acabant-nos amenaçant d'una suspensió de l'autonomia. El president Mas facilita i busca la manera de donar la sortida a un mandat democràtic a través d'un dels instruments que necessitem forts i sòlid, com és el govern de la Generalitat. Un mandat democràtic que interpel·la el president Mas com ens interpel·la a tots i cadascun dels diputats i diputades de Junts pel Sí. Un mandat democràtic que ens interpel·la ara, que també ens ha estat interpel·lant els últims 3 anys, que amb una majoria al Parlament hem intentat de la mateixa manera buscant fórmules donar-li compliment. Un mandat democràtic que durant els últims 3 anys era amplíssim i majoritari també en aquesta cambra, que era un mandat democràtic a favor del dret a decidir i que l'hem intentat complir en escreix i de la manera com el compleixen els estats madurs i democràtics d'Europa en aquest segle que estem, que és mitjançant un acord polític. Jo de tot això en dic facilitar el compliment dels mandats democràtics, el deure que tenim, crec, tots els que estem aquí. Tinc moltes més coses per dir, però se m'acaba el temps. I com que suposo que me'l respectaran, els últims minuts jo els vull dedicar a explicar-los que vinc d'una família que ha posat els seus fills a treballar amb 14 anys, 16 i 18 hores, fins que la borró dels telers els feia escopir sang. Vinc d'una família que ha posat les seves filles a estudiar comerç perquè era allò que el règim deia a les noies que havien d'estudiar. Vinc d'una família que aquests fills i filles, un cop han crescut, han procurat que els seus fills, amb 14 anys, mai s'haguessin de posar a treballar, sinó que poguessin estudiar. Vinc d'una família que ha procurat que les seves filles no haguessin de fer allò que tocava, sinó que com a dones poguessin treballar, desenvolupar-se i escollir el seu futur. I aquests fills dels fills dels fills, que ara som nosaltres, avui aquí, tenim a les nostres mans l'oportunitat de les oportunitats, que és procurar que els nostres fills, que ja amb 14 anys estan més o menys formats i tenen la sort de formar-se com a mínim fins als 18, els 18 no hagin de marxar. I els que som avui aquí i tenim aquesta oportunitat a les nostres mans, també podem fer que les nostres filles, que viuen en aquest segle en plena crisi, puguin triar què volen fer i no només assumir el paper que els reserva una crisi econòmica i social asfixiant. Aquesta oportunitat, que és l'oportunitat de les oportunitats,
Nosaltres la tenim a les nostres mans, 72 diputats i diputades. I l'hem de fer possible. Ara, no ho podem deixar escapar. Estic convençuda que trobarem la manera de trobar un acord per posar en valor això que tenim tots per sobre, que és aquest mandat democràtic de ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Moltíssimes gràcies.